caricos! You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Hola, caricos! Hola, Soma. Sortir del mig. Què diu la Soma? Volia sortir en el vídeo, Doncs el vídeo d'avui està inspirat en un vídeo que vam veure per Facebook que es deia El vídeo que las tiendas de juguetes no quieren que veas. En el vídeo aquest es veia un nen de l'edat del rock que li posaven en la trona on estava sentat dos objectes, un joguet i un objecte quotidià de casa, i cada vegada passava del joguet i agafava l'objecte quotidià. Jo vaig pensar de provar-ho, tot i que tenia bastant clar que no totes les vegades agafaria el mateix tipus d'objecte, però sí que és curiós veure com ha anat el vídeo. Així que, sense més dilació, dintre vídeo. Doncs ja ho heu vist, el Roc ha agafat cada vegada diferents tipus d'objectes. A vegades agafava el joguet i a vegades l'objecte de casa. Jo em pensava que passaria això, o sigui que ni un extrem ni l'altre. Ni tots els joguets de Roc ni tots els objectes de casa. Així que ja ho veieu, aquest ha sigut el nostre experiment. Si us ha agradat el vídeo, doneu like i subscriviu-vos al canal de la família Caricús! Adéu, Caricús! Digues adéu. Adéu, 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 Caricús, adéu, adéu. En Roc tot just ha arribat a la vida, no s'imagina quin un organitzat. Trepitja fort, Roc, sigues més valent del que ha estat jo. Trepitja fort, Roc, trepitja fort. Talleu, és bona!